I ahir vespre es va estrenar El misteri de les taules, el documental d'Alexis Racionero, que investiga l'origen d'aquests monuments. L'acte es va celebrar en un escenari d'excepció, ja ho veus, com és el recinte telegràfic de Trapucó. L'audiovisual ha estat coproduït per aquesta casa, per IB3 Televisió, i finançat també amb aportacions particulars i institucionals. El treball de 50 minuts de durada s'inclou la veu de nombrosos arqueòlegs, tant de l'illa com de fora, que aporten les seves hipòtesis sobre la funció original que tenien aquests enigmàtics monuments.